On estem? Estem en una situació d'emergència de veritat. És que moltes vegades la gent no s'ho creu. Estem en una emergència econòmica, social i ètica. Som una comunitat en aquests moments que té la comunitat del 30%, 30% d'atur, 30%, ara hi ha quasi el 35% de deute, 35.000 milions de deute, i del 30% d'exclusió social, que per a mi és el pitjor dels paràmetres, perquè el que s'està produint és que a molta gent se l'està deixant al costat del precipici, i el que cau del precipici després ja és molt difícil que torni a pujar. I tot això en un entorn determinat, un entorn de desmoralització col·lectiva. Desmoralització produïda per dos grans fets. Un, sense dubte, és la corrupció generalitzada i sistèmica. Així no hi ha hagut un cas de corrupció o dos casos de corrupció, que sempre hi haurà en qualsevol espai. És que sí hi ha hagut un moviment de corrupció massiva en molts d'àmbits i molt propiciat per el finançament il·legal del Partit Popular, que això finalment ha produït una metàstasis en una part important de lo que és la credibilitat. I el segon element també és la destrucció identitària, perquè realment la comunitat en aquest moment desmoralitzada en aquesta hipoteca d'imatge que té la comunitat, més a més està en una falta d'autoestima gran i una falta de vertebració territorial gran, que s'afegeix en un element simbòlic, si es vol, no decisiu, però molt important, que és el tancament de Canal 9. El tancament de Canal 9 és com un poc el posar en negre la societat, és dir, fins ací ha arribat l'autogovern. I això és així, perquè entre altres coses per a molta gent la televisió serà una qüestió prescindible. Bueno, prescindible és quasi tot menys les coses més elementals, però no és prescindible per a l'autogovern valencià. L'autogovern valencià sense una ràdio i televisió pública valenciana que li dona garanties a lo que és la pròpia entitat de la pròpia comunitat, a lo que és la pròpia llengua, a lo que és, diguem-ne, els sentiments diversos que existeixen en aquesta comunitat, però intentar d'alguna manera juntar-los, animar-los conjuntament, realment això és una pèrdua absoluta. L'autogovern valencià en aquests moments està clarament en default, no només econòmicament, sinó també moralment. Però com hem arribat fins ací? Com hem arribat fins ací si tenim en compte que tenim infraestructures insuficients però importants, comunicacions, treballadors qualificats? Abans deien que estem parlant que el 30% de ciutadans ja estan tenint estudis universitaris, això és una cosa enormement important. Com és possible que a més tenim universitats que, malgrat l'actitud que a vegades ha tingut despreciativa contra les universitats públiques, estan en l'índex de Xangai, moltes de les nostres universitats ahir, i estaran més perquè són potents? Bueno, tenim empresaris en tots els nivells de qualitat, tenim empreses potents, tenim treballadors qualificats, hi ha cultura de l'emprenedorisme. I per què estem així? Al meu entendre, per tres qüestions. Una fonamental és aquest model econòmic equivocat. Un segon, la invisibilitat de la comunitat valenciana en Espanya, que això aporta un problema econòmic greu al propi autogovern. I en tercer lloc, una gestió de la Generalitat profundament errònia en la concepció i absolutament desficaciada en el funcionament. Pel que fa al model de creixement, ja no vaig insistir més perquè abans s'insistia en claritat. És un model que no ha posat els ulls, la mirada, l'energia en l'economia real, que és el que pertoca. Es van prendre una drecera perillosa en la qual l'esforç no era l'important. L'important era veure on se posava la ratlla en un moment determinat. Se volia arribar a una espècie d'atajo hacia la prosperitat que no condueix a cap lloc. Aquesta drecera a la prosperitat no condueix a cap lloc, condueix al precipici. La comunitat en els anys 90, la comunitat valenciana se debatia en aquell debat famós si què volíem ser, si Califòrnia o Florida, i al final hem acabat sent Grècia. Aquesta és la realitat.